Arriba, com cada any, la gran Fira de Juliol d'Albaida. I en esta, de 2015, són molts els actes i les activitats. Dijous 23, a les 12 de la nit, Disco Móvil La Fiesta. Por la mañana yo me levanto y voy corriendo. Divendres 24, a les 12:30, al carrer Donat de Sang, Avinguda La Fira, concert de Seguridad Social, accés lliure. I després, l'Orquestra Avalanxa. Dissabte 25, a les 12 de la nit, concert de M-Clan, accés lliure. I després, gran festa bacarrà amb gogós, performance i sorpreses. Diumenge 26, parc aquàtic per a tots a la piscina municipal a partir de les 11 hores. I tot això organitzat per la Comissió de Festers de la Mare de Déu del Remei 2015 i amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Albaida. Recordo, del 23 al 26 de juliol tens una fira per a visitar i gaudir en Albaida. Quiso darles una explicación y en chino y portugués